Bé, Joaquín Zanzoso, president de la representació territorial de la Federació Catalana de Caça a Barcelona. Avui entenc que molt satisfet després d'aquesta jornada sobre la seguretat de les batudes de caza aquí en el Bruc, en el restaurant Queralt, que posa colofón a quatre cursos importants, que seria un cinquè també, que es va fer a Girona. Entenc que és satisfacció perquè durant aquestes jornades han passat vora de 1.000 caçadors formant-se en seguretat, i pensem que això ara per ara és una cosa bàsica i vital, no? És bàsica, vital, i demostra en jornades com la d'avui que realment el col·lectiu té un interès enorme en continuar formant-se, perquè fins i tot hem vist gent des de la part jove que comença a caçar i té l'interès en formar-se, i també la part de gent més gran, fins i tot de caçadors, com ha sigut el cas de 80 i pico d'anys, que han tingut també l'interès d'estar aquí avui amb nosaltres, preguntar les seves inquietuds i transmetre el que és la seva interès en continuar aprenent. Això no té edat, la seguretat no té edat, i la seguretat a nivell individual acaba sent més seguretat a nivell col·lectiva, i per tant cal felicitar l'interès que tenen tots aquests caçadors. El que està clar que la Federació, la representació territorial, ha fet una clara aposta per formar el seu col·lectiu, un factor molt important, sobretot en aquests moments on l'encaix de la caça en la societat genera certs problemes, i nosaltres el que estem demostrant amb aquest tipus d'activitats que el que volem és fer una pràctica respectuosa de la caça, respectuosa en els propis caçadors i en els altres usuaris que comparteixen amb nosaltres el medi natural. Realment demostra que la nostra activitat té un interès en continuar, ja dic, el tema de la seguretat, sobretot, d'estar al peu del canó, som els primers interessats, i ojalà la resta de col·lectius també arribessin a formar-se per la part que li toca. La nostra l'estem fent de part voluntària, la resposta l'estem veient, no? Estem veient que tenim els aforos al 100%, hi ha un gran interès per tot el relacionat amb la seguretat, i per tant, des de la federació, contents. Entenem que la cacera, igual que qualsevol mena d'activitat, va evolucionant, hi ha noves normatives, hi ha noves lleis, hi ha noves situacions al territori, i ens n'anem ajustant. I el col·lectiu de caçadors està al peu del canó, i ho demostrem amb aquestes jornades. Avui també, quan has fet una mica la cloenda d'aquesta jornada, has fet també l'especial incidència en la importància sobre portar una molt bona assegurança a l'hora de la caçar, que a més no té gaire diferència en quant a preu el fet d'anar cobert o molt ben cobert i molt tranquil a l'hora d'anar a caçar. Realment el nostre col·lectiu sempre ha anat ben cobert, però sí que és veritat que des de l'any 2016, amb el nou barem d'indemnitzacions, sempre busquem un plus més. I el plus més és tindre la millor companyia, en aquest cas el Mutuasport, amb la millor cobertura, que en aquest cas és el Premium, que parteix d'1.090.000 euros, amb el qual tenim un ventall enorme a nivell de cobertures, i a més la tranquil·litat d'una companyia sèria i ferma, que és dels propis caçadors, que defensa la seva activitat, i es tracta de sortir a la muntanya, desenvolupar la nostra activitat amb les millors garanties, i en aquest cas amb una bona cobertura. Que de fet avui, lligant una miqueteta amb aquestes cobertures, també, i amb altre dels reptes o dels objectius de la federació, fomentar la caça entre els més joves i les dones, heu regalat alguns permisos Premium, no? Estem regalant un document Premium, és una manera també d'agrair-li a aquests nanos joves el seu interès. No ho publicitem perquè penso que el nano que de forma voluntària per ell mateix s'ha volgut apuntar, és una petita gratificació de dir, ja que has tingut l'interès, la teva federació, que és la federació de tots nosaltres, te regala el document Premium. En aquesta ocasió també ho hem fet amb les dues persones més grans que n'hi havia avui a la jornada, una persona, un caçador de 80 i una altra de 81 anys, perquè també té el seu mèrit que amb aquestes edats també continuen formant-se. Per tant, penso que ha sigut un petit detall, una manera de gratificar per la seva assistència en aquesta jornada. Enhorabona, Joaquín, i entenc que en anys veniders continuarem treballant en el que són aquests cursos de formació dels caçadors i caçadores. La territorial de Barcelona sempre ha estat un referent, fins i tot m'atreveria a dir gairebé a nivell nacional, una territorial a nivell de formació del nostre col·lectiu. Nosaltres continuarem amb la mateixa línia, i realment les felicitacions no és per la territorial, haurien de ser pel propi col·lectiu de caçadors, que realment han demostrat la fortalesa que té el propi col·lectiu i el gran interès en formar-se en aquesta jornada. Per tant, un 10, viva la caza i viva els caçadors, sobretot des de la província de Barcelona. Moltes gràcies, Joaquín.
Estem amb Jaume Bosch, que és el cap de l'àrea dels agents rurals a Barcelona, que avui ha participat en aquest curs sobre seguretat en les batudes de caça i ens ha explicat o explicat als més de 200 assistents tota una sèrie de consells de seguretat en la caça i també una mica el que és el nou protocol a l'hora de fer les inspeccions de cases. Explica'ns una miqueta el que has explicat avui a les cases. Sí, doncs arran de l'accident que vam tinguer dels fets d'aspa, doncs des del cos d'agents rurals s'han hagut de prendre mesures per incrementar la seguretat en les batudes. Una d'elles és la modificació dels protocols d'inspecció de l'activitat cinegètica, que és el que avui heu pogut veure en el vídeo que us hem presentat. També us hem donat consells de com intentar evitar els accidents durant l'activitat cinegètica. Hi ha pràcticament 3/4 parts dels accidents que depenen del bon ús que es fa de l'arma o de la cura que es té en la seva manipulació. Sí que és cert que hi ha un 3% que depèn de la fatalitat, però tot l'altre tant per cent, doncs, sobretot tenint clar l'objectiu on se dispara, ser conscient quan s'està manipulant, s'està carregant i descarregant l'arma, tenir clar que el tret que no vagi mai a zones de seguretat, quan estàs en una batuda, respectar un angle de 30 graus en relació als companys que tens al costat. Tot això són mesures que podrien evitar un número important d'accidents que actualment hem pogut identificar. I finalment també intentar... El tema de la seguretat també passa per involucrar la resta de ciutadania, de fer-los coneixedors de quina és l'activitat cinegètica, de que quan es troben un caçador intentar evitar les zones on es fa batudes, perquè no es produeixin aquests accidents. Estem parlant d'un equilibri en el medi ambient a vegades complicat i vosaltres teniu una funció també complicada perquè heu de gestionar relacionalment també la relació dels caçadors per a altres usuaris del medi natural. Correcte. Però potser un dels problemes precisament que existeix ara és que cada vegada més el món urbà està allunyat del món rural i no entén bé, per exemple, el que és l'activitat cinegètica o altres usos del medi rural. Correcte. Avui en dia cada vegada és més important l'ús social del bosc i dels espais naturals i han de conviure i s'han de compaginar amb activitats ancestrals com l'activitat cinegètica. Això passa perquè no només des de l'administració, que ja s'està fent, sinó també des de les associacions de caçadors, des de les federacions, s'ha d'intentar informar i formar a la resta de ciutadania que aquesta activitat també ha de conviure i també s'ha de preservar perquè també ens ajuda a controlar l'increment o no de les espècies cinegètiques que alhora ens provoquen, per altra banda, ens provoquen danys a l'agricultura o a la ramaderia. Abans hem parlat d'alguns successos que ha pogut haver entre caçadors o agents rurals, però la pràctica ens diu que les relacions existents entre els agents rurals i els caçadors és molt bona, no? És una molt bona relació, existeix. Bé, des d'agents rurals sempre intentem fomentar les bones relacions amb tots els col·lectius i amb els caçadors també. Jo penso que l'objectiu del cos d'agents rurals no és perseguir caçadors, sinó que és perseguir les activitats il·lícites, les activitats irregulars, i per tant el caçador és un aliat també de l'agent rural. I aquell caçador que fa les coses bé pot estar segur que no tindrà mai cap problema, perquè d'alguna manera ens interessa que ens traslladi tota la informació que ell té per poder perseguir aquestes activitats que van en contra no només del medi, sinó també del propi col·lectiu de caçadors, perquè és el que posa després de la societat peu aquestes activitats com a activitats no ben acceptades. Santi Ferrón, tècnic de la representació territorial de la Federació Catalana a Barcelona, caçador expert també, que avui ha estat un dels ponents en aquestes jornades sobre la seguretat a les batudes de caça, explicant temes tan importants com són temes vinculats amb la seguretat de les batudes. Explica'ns una mica, 5 cèntims, el que se'ns ha explicat en la jornada d'avui. En la ponència que jo he donat he intentat recalcar per un costat tot el tema normatiu que tenim en matèria de caça i concretament en el que és matèria de seguretat, perquè si s'incompleix les normes legals, en un cas d'un accident no hi ha cobertura legal. Per tant, és molt important que els caçadors coneixin les disposicions legals que hi ha en aquesta matèria, que estan en la llei de l'any 1970, que és la que ens regeix aquí a Catalunya. En una altra part de la ponència que els he donat
ha fet ja referència a l'organització de la batuda i, per resumir-ho molt, vetllant que en una batuda, per damunt de l'eficàcia, per damunt dels senglars que puguem caçar, el més important és que la batuda sigui segura. El que està clar, i és el missatge que heu transmès avui, que es poden evitar molts accidents o molts incidents complint la norma, treballant en consciència. Per exemple, has parlat avui molt de la figura del cap de colla, respectar molt la seva tasca, que sigui una persona molt preparada, perquè seguint aquestes petites pautes, la major part dels incidents o accidents que passen o poden ocórrer en unes batudes de caça es poden evitar. Pues sí, ja has vist que una de les conclusions que hem arribat al final és que tots els accidents són produïts, o si no tots, el 75%, com han tret els rurals, són degut a imprudències. Les imprudències totes són evitables, coneixem en quins punts són febles els caçadors a l'hora de realitzar la batuda i a l'hora de disparar. Coneixem les febleses, per tant hem de treballar amb això. I la seguretat no ens ve donada del cel, no ha de dependre només de la normativa, sinó que la seguretat l'hem de treballar a cada batuda. A la fi el que està clar que gaudirem molt més de la caça si complim d'una manera estricta les normatives de seguretat. L'últim enunciat de la meva ponència és que entre tots fem de la batuda una pràctica cinegètica segura. Moltes gràcies. Bé, estem amb Joan Carles Massoller, un expert caçador, guarda de reserva, i avui has estat un altre dels ponents en aquest curs sobre la seguretat en les batudes de la caça, explicant especialment o fent especial incidència sobre les novetats en les ordres de veda. Però a la fi el que podíem parlar, que l'important també és que el caçador abans d'anar a caçar també ha de conèixer molt bé el que és la normativa, no? Efectivament, tal com dius, l'ordre de vedes varia molt poc, són petites variacions les que es van aplicant cada any. El que sí és molt important és que aquestes petites variacions la gent les tingui clares, i això passa per llegir-se l'ordre de vedes quan surt publicada i tenir clar què és el que podem fer i el que no podem fer, per no quedar en fals, en situacions a vegades compromeses i que ens puguin caure una denúncia per una tonteria per no haver llegit, per no estar al dia. Ja dic, les novetats que surten a l'ordre de vedes són insignificants, però esclar, per exemple, una tonteria, un detall, l'obligatorietat de recollir les beines quan disparem. I ho diu, a més diu que s'han de recollir en el moment. Doncs són coses que la gent les ha de tenir clares quan efectuem els trets, recollir les beines, i està sempre una mica al cas de les petites variacions que van sortir. A més, per altra banda, si qualsevol caçador federat té un dubte, vosaltres sempre esteu des de la representació territorial de la Federació Catalana de Caça a disposició del caçador per explicar-les als caps de colla, a les societats, qualsevol... Evidentment, ja s'expliquen aquí a les jornades, vull dir, a part d'una pàgina web on hi ha, per exemple, tot el tema de distàncies de seguretat que sempre generen certs dubtes, hi ha un esquema molt clar sobre distàncies. Nosaltres estem a disposició dels companys caçadors federats, dels dubtes que els hi generi, els hi aclarirem sempre que puguem, està clar, i si no, ens intentarem informar per poder esvair qualsevol dubte. I fet, el més important també en la caça, per gaudir de la caça, segur o gaudirem molt més si ho fem una cacera en seguretat, no complint amb la normativa. Per descomptat, o sigui, tres màximes, seguretat, seguretat i seguretat, no hi ha més. No disparar mai, jo el més clar és no disparar mai a una cosa que no veiguem, hem de tenir molt clar on disparem. Seguretat, seguretat i seguretat. Moltes gràcies, Joan Carles. Estem amb Ramon Fitó, expert caçador, periodista, que avui en el curs de seguretat sobre les batudes en els senglars han explicat coses tan importants com el tema d'una correcta utilització de les armes i les municions, que a vegades la gent hauria de conèixer molt més bé també amb tot el material que està utilitzant quan va fer les batudes.
Bueno, la meva ponència justament és a la batuda seguretat amb el que portem a les mans, seguretat amb les armes, i tot el que és l'apartat de seguretat, des de l'acció de l'arma, sigui una escopeta o sigui un rifle, el tipus de munició que hem de fer servir, com és més efectiva, com ens hem de comportar especialment a la parada, no banyugant-nos, saber l'abast d'una bala on pot arribar, un 30-06 pot arribar pràcticament a 5 quilòmetres de distància, tirada amb un tiro que seria com un tiro d'artilleria. Llavors, tot això és molt important i la gent ho desconeix. Llavors, és buscar aquesta seguretat sabent el que portem a les mans. Un curs com el d'avui molt important per tenir un aspecte tan important i tan necessari com és la seguretat a les batudes. Avui 200 persones, Déu-n'hi-do, penso que podeu estar satisfets de l'assistència i penso també que això ajuda molt a millorar el que són les batudes. Sí, dona gust fer aquestes formacions, estem rascant pràcticament, en portem 5 i estem rascant totes els 200 assistents. Vull dir, jo recordo els primers cursos que vam començar a fer fa 4 anys, on pràcticament ens reuníem 25-30 persones, vull dir, pràcticament una colla. I avui en dia, aquest any, estem tot el rato sobre les 200 persones i això dona molt gust fer aquestes ponències amb tanta gent atenta i tanta gent preocupada amb la seguretat. Perquè no ens enganyem, al món de la caça el primer és la seguretat.